Començarem amb la cama dreta fent un kick davant i obrim, obrim, per agafar un sailor en diagonal, sailor diagonal, un rock davant en la mateixa diagonal, rock step i un xatxa cap a l'esquerra. I xatxa, xa. Ara farem un kick pel punta i farem una volta més un quart fent un rock step. Volta i el rock amb el quart enrere, tornem el pes i amb l'esquerra coaster step. Amb la cama dreta, kick, kick, en diagonal, coaster step i amb la cama esquerra el mateix. Kick, kick i coaster step. Amb la cama dreta fem un rock davant i fem mitja volta. Un xa, xa, xa i amb la cama esquerra un rock i un coaster step. Començarem a la dreta fent pas, lock. Un xatxa cap endavant i a l'esquerra un rock step, creuem l'esquerra per darrere a la dreta, obrim i la creuem per davant de la dreta. Ara farem un rock a la dreta, un rock i a la mateixa dreta farem un stomp agafant la diagonal i un xatxa amb aquesta diagonal. Tornem a fer un rock al davant i un xatxa lateral, xatxa, xam. I ara amb la cama esquerra farem un pas, mitja volta, pas, temps. Pas, mitja volta, pas, temps. I cap a la nostra esquerra farem una volta sencera, dreta, esquerra. Volta sencera, estom dreta, estom esquerra. Amb la cama dreta endavant, un xa, xa, xa. Amb la cama esquerra, un rock davant. I amb la mateixa esquerra, un pas llarg enrere i un estom amb la dreta. Circuit, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 7, 8. Quit, obrim, obrim. Sailor diagonal. Rock, step i xam, xam, xam. Quit per punta. Volta el rock i el coaster step. Patada, patada i coaster step. Patada i patada. Coaster step. Rock de la banya. Xam, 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 volta. Rock amb l'esquerra i coaster step. Pas, lobo, xa, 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 rock a l'esquerra, darrere i davant. Rock, stop, mira, diagonal, i el rock, step, i el xa, xa, portant. Pas, mitja, pas, i volta sencera, stop, stop. Xa, xa, davant, i rock a l'esquerra, pas i al canrere, stop, stop. 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 7, 8. Quit, obrim, obrim, sailor diagonal, rock, step i xa, xa, xa. Quit per punta, volta, el rock i el coaster step, patada, patada i coaster step, patada, patada i coaster step. Rock davant i xa, xa, mitja, rock amb l'esquerra i coaster step. Pas, no, xa, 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 rock a l'esquerra, darrere i davant. Rock, stop i la diagonal i el rock, step i el xa al costat. Pas, mitja, pas. I volta sencera, stop, stop, xatxa davant i rock, step, pas llarg enrere, stop, stop. A la tercera paret hi ha el resta de 16 temps. El resta ens agafarà quan anem a fer, estem marcant la punta i vam fer la volta. Volta, dos, rock, step, coaster, step, aquí tornem a començar. Escaf, obrim, obrim. Anem a fer aquesta paret. 7, 8, quit, obrim, obrim, sailor diagonal, rock, step i xa, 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 quit per punta, volta, rock, i costa, comencem, quit, obrim, obrim, sailor diagonal, anem a apuntar. 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i comencem, quit, obrim, obrim, sailor diagonal. Darrere d'aquesta
Farem tota la paret sencera fins que arribem al pas, mitja volta, pas, volta sencera, stomp, stomp, i aquí restarem, que són els 56 trets. 7 i 8, quito mi mobrim, sello diagonal, rock, step i cha cha cha, quito el punta a volta, rock, i cos per step, patada, patada, i cos per step, patada, patada, i cos per step, rock, step i cha cha mitja, rock, step i cos per step, para, slow, cha cha cha, rock a l'esquerra, darrere i davant, rock, stop i cha cha diagonal, i el rock, step i el cha cha de costat, pas, mitja, pas, i voltes senceres, stop, stop, per set, quito mi mobrim, sello diagonal, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, quito primer obrim, sello diagonal. Com a final, tindrem, quan estiguem fent a l'última paret, kick, kick, coaster step, kick, kick, coaster step, el ritme de la bateria que fa pam, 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 tindrem que fer amb la cama dreta, tota l'estona, uns pivotems i un stomp. Farem un rock davant, rock mitja, i fem mitja més, un stomp amb la dreta, tot amb la dreta, eh? O sigui, farem kick, kick, coaster step, kick, kick, coaster step, pam, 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 al ritme de la bateria.